quina bona estesa que tenim de peixos. I avui començaré el reportatge al revés. Començaré xerrant amb l'home d'aquí de la llonja, però m'he trobat amb jo, en Paquita, que és la responsable de restaurant El Lleut. A veure, un restaurant se nutreix de bon peix i què millor que venir home, aquí a la llonja, no? Si està en esport, clar que sí. Sempre venim aquí a la llotja perquè és el millor peix que podeu trobar perquè és recent arribat. I jo normalment vinc i compro caprotxos, compro galls, també compro gamba extra, que és la més bona, perquè m'ho demana la clientela, d'aquests escamarlans també. Teniu el millor de lo millor. Bé, entre comprar aquí i comprar a segons on, o sigui, als supermercats i això, les grans superfícies també en tenen, però sabeu una cosa, no serà mai tan fresc com si veniu aquí. A veure, tenir bon preu no vol dir tampoc que sigui barat, o no? No, una cosa és bon preu i una altra cosa és barato. Lo barato normalment sempre requereix menys qualitat, no? Perquè lo barato i qualitat sembla que estan una mica renyats. Ara, bon preu segur que sí, perquè millor qualitat i millor preu que podeu trobar aquí no en trobareu enlloc. I avui, si venim a este restaurant a menjar un pot de peix, què me'l recomanaries? O què me'ls faries i de quina manera? Doncs mira, jo us faria unes gambes d'aquestes, que jo les compro d'aquestes grosses, l'extra, que són boníssimes, recent arribades, és la millor gamba que podeu menjar en el món. Aquests escamarlans també, si els tasteu, trobareu que a la vida els oblidareu. He fet un rodolí. Fantàstic. I de ja veus, la gent de restaurant, encantada de poder tenir aquí aquests peix tan fresc d'aquí. I ara, si vols, xerrem amb en Joan, que és el patró major d'aquí a la confraria. A veure, de 6 a 7, només una hora oberta. Sí, sí. Me'n surto a compte, la feina, no? Bueno, sí, perquè la intenció d'això, més que fer una venda molt important, és conscienciar la gent que cada regia se menja peix fresc. I com per a bord venen a restaurants, com per exemple aquí al Lleu mateix, que venen a comprar peix fresc. I això és una garantia. El que volem és que la gent se vegi acostumant a venir a un poble de pescadors tradicional com és Cala Ratjada, que vinguin a menjar peix fresc aquí, que n'hi ha. Els restauradors venen aquí a comprar, però també ve la gent del poble. Fa una estona hi ha vingut gent. Clar. Millor. Són la clientela majoritària. Mo mare mateixa ve a comprar peix aquí. I tu hi fas bon preu, que sí? Clar, després. Digue'm, Victòria, digue'm. Què hi trobam avui? Quins tipus de peixos hi trobam avui? Exacte, anem a fer un repàs en els peixos que tenim aquí i me'ls expliques qui són cada un, que nosaltres molt hi dèiem, bueno, en Cal Roig sí que ho coneixem bé. Conta'm-ho. Tenim aquests Cal Roigos de roca preciosos, amb sos calamarets, un lluç de sabadia que és fantàstic. Després tenim un poc més de peixos peix de fonera, que hi ha màlleres, serra imperial, llocet... Aquí tenim una aranya perillosa, fora espines, eh? Bueno, té espines. Té espines, que hi ha d'anar alerta. Nosaltres donem el peix talment com ve de saber, que no feina ni res. Ah, està bé, sabidor. Unes xípies, dos repets. Aquí hi ha unes bruixes que tenen un èxit arrollador, perquè és un peix, jo és el peix que m'agrada més d'esquequi. Bruixes? Aquí hi ha un poc de peix de fonera, un polidos o peix verd. Tenim crancs, també. Crancs, això és peix de morralla per fer brou. Tenim maire, que ara, per cert, per les festes varen fer un sopar de maire i va tenir un èxit. Varen venir de 600 persones. Jo he de dir que tot el peix que hi ha aquí, tot fa ganes, eh? Vull dir, si he de triar, jo sé quin triaria. N'hi ha per tots els gusts. Aquí n'hi ha per tots els gusts. N'hi ha per fer torrat, n'hi ha per fer bullit, n'hi ha per fer frit, en fi, n'hi ha per tots els gusts. I, bueno, i sobretot és que és d'avui. Això sí que és el secret més gros que tenim, és que és d'avui. I acabar aquestes gambotes, aquesta gamba extra que veiem aquí, que són grosses, bueno, el seu preu també ho és, tot s'ha dit. Això és l'estrella d'aquí, això és l'estrella, bé. Aquesta gamba no en duim suficient. Bé, el peix que compram aquí no és un peix, però que trobam a les pescaderies encara, no? Avui no. Aquest peix a les pescaderies no el poden trobar fins demà. A nit... A nit, el peix que no venem aquí se'n va a la llonja de Palma i se subhasta. I després, quan les pescaderies el poden comprar i demà matí a primera hora a les 8 ja el venen a mercats i això. I llavors que a cada ratjada els pescadors professionals no surten el cap de setmana. Vull dir que avui està ben clar que aquest peix és d'avui de matí pescat, eh? A cada ratjada no hi ha cap pescador professional que feia feina 17 o 18 anys. Això és un acord que tenim... Això és professional, això és professional. Sí, nosaltres pensant que en 5 dies de feina ens han de sortir els comptes i si no ens han de dedicar a una altra cosa. Feim un favor a la mà perquè no l'esquilman tant i és una feina més, diguem, que per la reconciliació familiar i tot això també és important. També és important. I la Victòria, què t'apareix si tries un peix, me'l duc al restaurant, me'l cuinen i en què passa feina, me'l remento jo i fem un pot de la la la. Jo troc que és la millor idea que podies tenir avui.